La dottrice e dottoressa Schumacher donava Cabulla a collir dins del marc del congrés que estem celebrant, un congrés sobre els 600 anys, o a propòsit, millor dit, dels 600 anys de la Generalitat Valenciana, que quan començarem a organitzar-lo teníem clar que no volíem que fos un congrés només sobre la Generalitat Valenciana, sinó en comparació amb altres institucions similars que portaven el mateix nom, la Generalitat de Catalunya, o molt pròxims, la Diputació General d'Aragó, era el cas també del cas dels noms originals, no?, de Catalunya i València, o institucions amb noms distints i pròximes, o institucions que existiren o no tingueren continuïtat, i per tant la celebració havia d'estendre's a tot el conjunt de la Corona d'Aragó, que la Corona d'Aragó no sols és molt mal coneguda, sinó que és mal coneguda fins i tot pels mateixos historiadors que ens dediquem a ella. La Corona d'Aragó moltes vegades es redueix a Aragó, l'Aragó estricte, Catalunya i els regnes de València i de Mallorca, oblidant que són només els territoris, els estats ibèrics de la Corona d'Aragó. La Corona d'Aragó no té una dimensió només ibèrica, té una dimensió ibèrica, mediterrània i itàlica, i no s'entén la Corona d'Aragó sense la seva totalitat, sense la complexitat, la diversitat dels seus territoris, i moltes vegades, quan es fan comparacions entre, per exemple, Castella i la Corona d'Aragó, comparacions territorials, comparacions demogràfiques, comparacions geogràfiques, no es té en compte, ja dic, que la Corona d'Aragó moltes vegades la veiem des d'una perspectiva només ibèrica, per tant, una perspectiva incompleta. Qualsevol cas, la celebració del Congrés era un bon marc per a presentar la Societas Historicorum Coronae Aragonum, que és un invent del professor Florent Sabater, que ara ens explicarà, que no naix contra res ni contra ningú, al contrari, hem de pensar que altres iniciatives, com ara els beneïts o benemèrits congressos de la Corona d'Aragó, no són associacions, són, bueno, en el cas dels congressos de la Corona d'Aragó, són ja quasi 110 anys de celebracions, però que són una entitat institucional, naturalment, els congressos, però no són una societat d'historiadors, no són socis, el que hi ha darrere del congrés. Per altra part, la societat de medievalistes espanyola és només una societat de medievalistes, no estan els modernistes, com la societat de modernistes no inclou els medievalistes. I les dues societats de medievalistes i modernistes són espanyols, per tant, no entren els historiadors italians, no entren els historiadors francesos, no entren historiadors nord-americans o canadens, cada vegada més, que estudien sobre la Corona d'Aragó. És a dir, no cal que es justifiqui l'encert d'una proposta com la de Flossel, la necessitat de, jo crec, per això ho vaig apuntar i vaig ser un dels primers en recolzar-la, la iniciativa del doctor Sabater. Només això, donar la benvinguda a la Societas Historicorum Coronae Aragonum, i més que una assemblea, això ho dirà, m'imagino, el doctor Sabater, més que una assemblea de socis, en tot cas seria una assemblea fundacional, té també el caràcter de l'acte d'avui de presentació en societat de la Societas Historicorum Coronae Aragonum. Molt ben dit. Ja, moltes gràcies. Farem aquest acte de manera mixta, com estava, com acaba de dir el professor Furió, que és el president de la societat, perquè legalment hem de fer una primera assemblea, per tant molts dels d'aquí ja són socis,
I a la vegada aprofitarem per fer una presentació, perquè legalment l'associació va ser aprovada pel Ministeri Espanyol la setmana passada, divendres passat. Per tant, és una cosa un tant nova que necessita una presentació. Per tant, intentaré fer aquest doble format, que quedi legalment com, una, com el format d'assemblea, perquè els socis de tenen un ordre del dia i més o menys seguirem, però evidentment necessitem explicar-nos, sobretot per explicar per què hem impulsat aquesta societat i per què sobretot ens agradaria sobretot explicar-ho, perquè és una idea, una mica ella m'ha sorprès a mi, però en realitat que una dotzena que hem tirat endavant d'aquest carro, en realitat havíem detectat parlant amb molta gent a nosaltres del nostre ofici, ja des de fa molts anys, que potser faltava una iniciativa d'aquest tipus. Per tant, només podrem veure la veritat si realment funciona aquesta viabilitat si responeu positivament els aquí presents i els que vosaltres podeu fer un efecte multiplicador, perquè realment som uns quants centenars que estem treballant en aquesta línia i a vegades no hi pensem, perquè estem tan compartimentats i tallats que no en som gaire conscients. I realment, si volem fer una sèrie d'activitats i coses, hem de ser una bona colla, que realment ja ho som. Per tant, el que farem els aquí presents, que els que estem a la taula, a aquest costat de la taula, som membres de la Junta Inicial, dels socis fundadors, els que constem com a socis fundadors, ja ho explicaré com ha anat, vam tenir una idea que necessitem, perquè tingui viabilitat, que vosaltres, per començar, i els que hi hagi darrere, ho compartim. I si ho compartim, tindrem viabilitat, i si no, doncs, no serà així. Com estava dient el Toni Furió, parlem, evidentment, de que ens ha semblat que faltava una transversalitat molt evident. Molts de nosaltres, els equips presents, ho havíem parlat moltes vegades. Estem en una... Primer, com he insistit, hem de posar una geografia al cap, que ja la tenim quan treballem, però que moltes vegades és diferent amb les associacions professionals que tenim, perquè realment quan parlem de Corona d'Aragó era una entitat que existia, no parlo repetim, que tenia una entitat, però fins i tot per entendre i treballar bé el que nosaltres fem necessitem un marc de geografia que no és la que tenim amb les associacions, que no són associacions hipotètiques, però evidentment resulta doncs, que ens hem avançat en unes divisions que en realitat són contemporànies, al final cap aquí, la sentit nacional, i en un sentit que al final és com una visió teleològica de la història que ens aporta cap a unes realitats actuals d'aquesta relació i que en realitat, encara que només sigui per entendre millor el marc el que nosaltres treballem, necessitem facilitar que se'ns posi una geografia en el cap. Aquesta geografia, a més, ha sigut, per raons històriques, molt mal atesa i resulta que, com nosaltres sabem, tenim un marc. No jugarem a veure si era més important que l'altre, però tenia un lloc i tenia un pes. En concret, mediterrani, amb una identitat específica de caire mediterrani, amb una sèrie de territoris que ara estan en diferents estats, i que ha quedat totalment oblidat. Jo només diré de passar en aquest sentit, perquè podríem explicar moltes anècdotes, hi ha dos vessants que també juguen en aquest sentit. Jo recordo una vegada, estava a Argentina, una molt gran, que els seus avantpassats eren de Catalunya i deia que volia fer història de la Corona d'Aragó i que Sánchez de Bonoz li va dir que això no era més adulteria, perquè a més de dir que havia fet Espanya era Castella i no podia perdre el temps fent Corona d'Aragó. Per això mateix ens està dient la imatge que podia tenir la Corona d'Aragó. No? Això és un sentit important. Després, una altra cosa que ha dit l'Antoni, que és la... Però més volta es troben historiadors que estan fent Corona d'Aragó que gairebé a vegades semblen àufres. Quan vas a geografies molt laminades et trobes sempre dos o tres en aquest sentit que si tenim una associació ens ajudarà més els que estan treballant des de geografies a primer distància. Hi ha gent que està treballant a Corona d'Aragó des dels Estats Units i aquests encara tenen algun suport propi, però també n'hi ha dos o tres al Japó. I Austràlia és gent que semblen nostres quan les coneixem, per tant necessitem també en aquest sentit una connexió. Hi ha un punt molt important també que ens va fer pensar en això, que precisament posa el marc específic on ara som, que és precisament que aquesta entitat específica que va ser la Corona d'Aragó, amb una geografia específica, amb un territori específic,
va generar, per la pròpia dinàmica, una sèrie d'institucions que, a més, quan s'han enrotllat amb el temps de la història, ha quedat com una oblidat i ha quedat que a vegades pot semblar una regla. Per tant, que estiguem aquí ara celebrant precisament la creació de la Generalitat i la Diputació del General, resulta que és indicatiu més clar d'unes institucions específiques nostres. I per tant, és un altre punt emblemàtic per insistir en el fet que hem de tenir també una institució que ens ajudi a coordinar aquest coneixement, a posar-nos en contacte. Per tant, el marc específic no és casual, sincerament, de la magnitud de la gent que s'ha portat, però realment era allò que l'havíem de presentar, perquè precisament estem parlant d'una institució específica. I després, un altre punt també important que havíem estat veient, hem de superar també línies molt fragmentades. Estem arribant a la història, hem d'arribar des de història, història de l'art, filologia, per tant també dret, teologia. Realment és evident que hem d'intentar treure. Per això deia també al començament que som força colla, si ho pensem, perquè en realitat estem treballant coses semblants des d'àmbits molt diferents. I l'altre punt també important, a part d'aquí, és el que també s'ha dit, de tenir una visió cronològica que va més enllà de la història medieval. I en aquest sentit, un grup fundacional que són més medievalistes, però se sobte que hem d'afegir modernistes, perquè realment hi ha un llegat de l'època moderna que ve específicament d'aquestes institucions creades en l'època medieval. Hi ha una qüestió també de llengües. Nosaltres aquí hem posat tots els títols en llatí. A la nostra pàgina web hem posat mesos de l'anglès, però en realitat fem una barreja de llengües en aquest sentit a tot arreu, perquè la pluralitat de la llengua és pròpia. A partir d'aquí, per dir només una mica com ha anat això, perquè també hauríem d'explicar. La primera iniciativa la vam tenir de manera territorial. A partir de copsar el que us he explicat a nivell, doncs, com dic, de parlar amb diversa gent de dones, que hi ha moltes raons, si parlem d'institucions, si parlem de territori, si parlem de diferents vessants, que potser hauríem de mirar de plegar més, de treballar més plegats, vam començar a fer, entrar en contacte un per cada territori, per dir-ho així, no? que és el jo mateix per Catalunya, l'Antoni Furió per València, el Carles Lariena per Saragossa, la Maria Barceló, per cert, haig de disculpar-la perquè he insistit molt en que disculpi que no podia ser aquí, Luciano Gallinari de Sardenya, que és l'ensenyari de Càlleri, Aimà Catafau de Rosselló, Pietro Corrau, Charles Dali de Malta, Fulvio de Redone, que també haig de disculpar que no he pogut restar, però que volia estar aquí, expressament ho dic, i Eleni Sacchiario de Grècia, i encara Nada Sacchiario per Albània. I llavors, a més, per transversalitat, amb Xavier Barral per l'aspecte d'història d'art, i Antonio Cortijo amb literatura, i el fet també de que ens ajudava també en aquest sentit de l'externalitat del que és la gent que està treballant temes de Coronae d'Aragó des de lluny. A partir d'aquí vam estar tenint diferents iniciatives, vam consensuar uns estatuts al llarg de novembre de 2017, amb contactes i finalment amb una última reunió per Skype el 4 de desembre de 2017 es va aprovar, doncs, uns estatuts, els que ja els tenim aquí, que estan precisament en diverses llengües. Després hi ha hagut una sèrie de qüestions jurídiques, legals, que han sigut complexes, precisament en coherència amb el que estava dient de la idiosincràsia geogràfica d'una associació com aquesta, perquè a Catalunya les competències d'associacions estan a la Conselleria de Justícia. Després d'una sèrie de negociacions es va denegar la formació de l'associació perquè hi havia molta gent de fora. El Ministeri, després demanar al Ministeri de Justícia de l'Estat espanyol, i vam tenir diversos problemes també perquè era massa internacional. No hi ha cap organisme d'associacions europeu. Per tant, hi ha prou el risc que ningú ens volia provar. Perquè l'anècdota és molt interessant, perquè deien que no... Primer ens van dir Catalunya, que de cap manera, perquè hi havia tot, hi havia gent de fora, i el Ministeri va fer la mateixa objecció. I vas a Brussel·les i no hi ha cap associació, cap organisme de registre d'associacions.
l'única solució que es va donar al Ministeri, després de negociar, era que els càrrecs més directius posessin gent de l'estat espanyol, que és el que veieu aquí. Però la raó fiscal, que és la gent que té CIF, és aquesta la raó també perquè constem com a president, vicepresident, tresorer i secretari de l'estat espanyol. No és que hàgim... Primer, la proposta era tan més barrejada, evidentment. Això és provisional, això només és el moment de sortir. Després, si ens van dir, evidentment, les properes juntes es pot fer com el que sigui. Això només era el punt d'aprovació, ja no estem condemnats a tenir el càrrec de per vida. Això ens va assegurar que era el moment exacte d'aprovació. Però és interessant aquesta anècdota de que hem hagut de jugar d'aquesta manera, perquè també això sol ja ens ha donat la dimensió de la manca de preparació que hi havia fins i tot institucional per tirar això endavant. Això explica també doncs, que l'aprovació no va ser fins a la setmana passada. En els estatuts que van ser aprovats la setmana passada, que estan aquí en diverses llengües, ja van posar explícitament que aquesta associació, permeteu que llegeixi perquè quedi més clar del que estan dient, pretén tres punts, bàsicament, que és promoure la recerca i la difusió del que fou la Corona d'Aragó en tots els seus vessants, que inclouen la seva estructura institucional, política, social, econòmica, cultural, al llarg dels segles medievals i moderns, podríem dir-ho ja només al començar, pel que estàvem dient abans, que aquí es va generar unes estructures d'institucions específiques que cal reivindicar, com almenys estudiar. Així com el seu ressò posterior, estudiats des de les diferents disciplines acadèmiques, història, història de l'art, filologies, arqueologia, museologia, diplomàtica, etc. Per tant, té un punt precisament que ens ajudi a difondre i a conèixer la nostra història en aquests punts que precisament ens hem quedat massa amagats. Dos, facilitar el contacte, l'intercanvi i la circulació d'informació dels investigadors que estudien la Corona d'Aragó des de qualsevol indret del món. Aquest és el punt clau també perquè precisament el que estàvem dient hi ha moltes raons per la fragmentació, des del que hem estat dient, des de la dispersió geogràfica, des de les tradicions historiogràfiques de cada país. Per tant, facilitar el contacte, l'intercanvi i la circulació d'informació, la idea era aquesta, després ho explicarem una mica, però facilitar, trobar canals d'informació, de circulació, de divulgació, i que per tant que sigui la via que els membres de la societat, tots els historiadors, puguin difondre al màxim el que fan. I tercer, vetllar per la qualitat en la recerca, la divulgació i la docència dels continguts referents a la Corona d'Aragó. A partir d'aquí, per aconseguir les seves finalitats, l'associació es compromet a realitzar les següents activitats. Com a punt 1 vam posar llavors la gestió d'un espai web comú, per tant la web té una funció important per a difusió, la promoció de trobades i publicacions específiques, articulació de xarxes especialitzades, quatre, intervenció de la col·laboració entre grups d'investigació, incentivació de la col·laboració entre grups d'investigació, accions i iniciatives per facilitar i promoure la mobilitat i la participació en activitats científiques d'investigadors i estudiants. Això ens semblava molt important perquè precisament la mateixa dispersió i fa que potser hàgim d'ajudar investigadors joves i estudiants precisament a participar en activitats de diferents àmbits del territori, crear llavors un coneixement més gran. L'emissió d'informes específics, que això potser pot anar bé per verificar problemes que hi ha en diversos àmbits, i la participació en consells d'assessors creats per l'administració o altres entitats, i qualsevol altra activitat directament relacionada amb els fins esmentats. I precisament en relació a això, específicament l'article 5è, posant que tothom que en sigui membre, perquè evidentment ha de ser legalment, al final és una associació de persones que voluntàriament s'hi associen i tot, per dir que per la quota mínima, doncs els drets dels membres de l'associació, un, assistir amb veu i vot a les reunions de l'Assemblea General, elegir o ser elegits per als llocs de representació, per exercir càrrecs directius, i no, després d'aquests dos que era preceptiu posar primers, i vam destacar com a dret dels membres de l'associació, difondre a través de l'associació les diverses activitats desenvolupades entorn a la investigació i la difusió en la Corona d'Aragó. Un punt que hem posat com a essencial i primer, que serveixi d'una via per difondre. I el segon punt que posem així propi, proposar iniciatives i col·laboracions referents a l'estudi i divulgació de la Corona d'Aragó. És exercir la representació que se'ls confereix en cada cas, intervenir en el govern i les gestions, en els serveis i les activitats de l'associació,
exposar a l'Assemblea i a la Junta Directiva tot el que es consideri que pot contribuir a fer més plena la vida de l'associació més eficaç de realització dels objectius que estem dient de difusió i recerca, sol·licitar i obtenir explicacions a l'administració de la gestió de la Junta Directiva, ser escoltats prèviament a l'adopció de qualsevol mesura, rebre informació sobre activitats de l'associació, participar dels diferents serveis que pugui donar l'associació, informar part dels grups de treball, tenir l'exemplar de l'associació, això en tenim diversos, i consultar llibres de l'associació. En qualsevol cas, tant els objectius com els articles sobre els drets dels membres han volgut insistir en aquesta actitud de xarxa. Per tant, una mica amb el que estàvem dient. Com a punt clau, el foment d'activitats que en molts casos ja existeixen, en aquest sentit jo subratllaria, com ha dit el Toni, que m'ha passat amb les paraules, agrairia la presència de l'Agostino, amb la que és la presència de l'associació de la Corona d'Aragó, dels congressos, això serveix precisament per difondre coses que ja es feien, i per tenir aquí una via per difondre més i donar-se a conèixer en aquest nou món de webs, twitters i coses d'aquestes. Per altra banda, també a partir d'aquí, esperonar noves activitats de tot tipus, de recerca i de difusió, i ajudar a partir d'aquestes activitats i de l'existència de l'associació a que compartim o que entrem també i que difonguem un espai, diguem-ne, mental, conceptual, al voltant de la Corona d'Aragó i ajudar llavors a entendre i nosaltres mateixos aquesta geografia de la Corona d'Aragó i l'espai conceptual de la Corona d'Aragó i de les seves institucions i d'aquest sentit, per tant, activitats i funcions en aquest sentit. I a partir d'aquí, posar relacions, territoris i gent. I jo crec que això és molt important, perquè estem molt fragmentats per raons òbvies i per les evolucions posteriors. I també a partir d'aquí, tot el que estic dient sembla molt positiu, perquè s'haurien d'haver posat relació, noves activitats, però també som una sèrie de gent que tenim molts problemes en el nostre ofici. A vegades, quan comencem a parlar entre nosaltres, curiosament, que si les vies de recerca estem sempre amb molts problemes, sigui de finançament, sigui fins i tot de relleu generacional, sigui de respecte institucional, respecte a la nostra feina o el cobriment de places en aquest sentit. Per tant, parlar dels nostres problemes i veure si realment els problemes són comuns o aquesta associació pot fer algun tipus de palanca o de presència davant de les institucions, que ja ho dèiem aquí, d'alguna representativitat, crec que també és un punt important si la fem servir nostra. Llavors, cercar junts doncs, aquestes vies de divulgació i de foment. Nosaltres hem pensat una sèrie d'actuacions que després explicarem, però la idea, com podeu veure, com hem dit després amb la presentació del que són els mateixos estatuts inicials, està molt oberta precisament perquè fem propostes en aquest sentit i esperem llavors que pugui ajudar. Això, crec que he explicat llavors per què l'hem creada i en quin sentit anem, perquè després ja obriríem més les paraules. Aquesta és l'explicació del president que tindríem. Està claríssim, no? No, una pregunta només. Bueno, primer de tot, felicitar-vos per aquesta iniciativa tan bona. I la segona és una pregunta des de la ignorància. Està previst la membresia, diguem, de persones jurídiques? Estic pensant, per exemple, en el Museu Nacional d'Art de Catalunya o en altres institucions que pleguen col·lectius de persones que treballen en temes vinculats a la Corona d'Aragó o a l'Art Medieval. O... Bueno, com un exemple, no sé si això està... Bueno, el que tenim nosaltres aquí ja d'entrada, perquè això es pot, el que hi ha previst d'entrada, ho podem veure aquí a la pàgina web, hi ha una sèrie de grups que han donat un suport en aquest sentit institucional a la línia que estàs dient. Que són després veieu una cosa important perquè veieu el Cessura, que estava dient abans. Aquí, el Cessura, per exemple, que estava dient, que estàvem dient abans, que és un europeu. Una, exactament. Una és en aquesta idea de sumar activitats i
iniciatives que tenim. Aquí tenim grups que donen el suport específic i que aquí podem anar allargant específic, però que com a grup ja fem constar que estan involucrats en aquesta activitat, que podem veure. I una mica la línia d'abans que això era per ajudar, doncs, per exemple, el que estàvem comentant abans, o sigui, anar pues, i el CESUR acabar, doncs, bueno, està aquí sumant i això un ajuda l'altre, això per una banda. Després, a nivell legal, el que ja tenim, que és el que m'acabarà d'assenyalar. L'article 4 especifica clarament que hi ha dos tipus d'associacions i explica com fer-se-les, no? Una, les persones físiques, que és el que ara estàvem dient que som aquí presents, i l'altra és les persones jurídiques. I aquí posa exactament, específicament, la via de fer. L'article 4 llegeixo això, no? Poden formar part de l'associació totes les persones físiques i jurídiques que de manera lliure i voluntària tinguin interès en les seves finalitats, és a dir, que comparteixen el principi. Pel que fa a les persones físiques, punt, cal que siguin persones majors d'edat que demostrin mantenir de manera regular una activitat de recerca referent a l'entorn de Coronae d'Aragó. Aquesta és la raó perquè en la inscripció que estàvem dient aquí hem demanat només que la gent posi unes quantes línies de recerca, m'imito per justificar que realment hi ha la raó. Després diu tot seguit, pel que fa a les persones jurídiques, la sol·licitud d'ingrés ha de ser acordada per l'òrgan competent. Dos, les normes per les quals es regula la persona jurídica en qüestió no han d'excloure la possibilitat de formar part d'una associació. A partir d'aquí, explica el sistema de persones físiques i de persones jurídiques. Gràcies. A veure, jo voldria insistir en la bondat del producte en dos aspectes. Un és la creació d'un espai comunicatiu, en la mesura en què a través de la web, fonamentalment, però també de les xarxes socials, la societat va permetre conèixer totes les iniciatives que des d'una universitat, un congrés, un col·loqui, una reunió científica, una tesi doctoral, una recerca, és contribuir a crear un espai comunicatiu entre els historiadors centrats, no de l'àmbit de la Corona d'Aragó, sinó centrats sobre la Corona d'Aragó, siguin d'on siguin, no? D'Austràlia o del Japó. Per tant, un primer interès, i només per això ja valdria la pena, és l'espai comunicatiu. I un segon és l'espai col·laboratiu. Travessem moments difícils, per exemple, en docència, en els màsters. Bueno, no hi ha dubte que es podria avançar molt en màsters interuniversitaris que se centren en el món mediterrani o fins i tot en la Corona d'Aragó, per tant, l'espai de la docència. Col·laboratiu en la recerca, evidentment. Projectes europeus, projectes nacionals, projectes internacionals, xarxes. Vull dir que hem de pensar que les possibilitats són immenses si es vol aprofitar l'eina, perquè estem parlant de desenes o fins i tot centenars d'investigadors que la societat pot articular. Només per la part informativa ja dic que seria molt interessant. Ho dic tot això perquè al parlar de les persones jurídiques, si no físiques, home, jo crec que estem parlant d'universitats, les universitats es podrien sumar, estem parlant d'equips de recerca, d'equips consolidats, estem parlant d'entitats cíviques o entitats culturals, que crec que tot això és important, no sols des del punt de vista financer, però també des del punt de vista financer. Estem parlant de museus, estem parlant de biblioteques, estem parlant realment, si es vol, d'arxius, fonamentalment els arxius, estem parlant realment d'una possibilitat de posar en marxa, és que només pensant en els arxius generals, no? Els arxius d'estat, els arxius eclesiàstics,
els arxius notarials i els arxius municipals o els arxius parroquials, si pensem en tota la cosa, és que és vastíssima la possibilitat de... Una cosa és l'utopia de pensar que tot això podrà arribar en un any o dos, però estic segur que quan es va posar en marxa fa 111 anys els congressos de la Corona d'Aragó no pensaven que arribarien a 2018, com estem, o 2023, o el pròxim congrés, etc. etc. Vull dir que aquesta iniciativa, si arrela, si fructifica, jo crec que és una eina a l'altura del segle XXI, de les noves tecnologies i, per tant, de tot el que podem aprofitar. Seguim l'ordre de qüestió de l'any sobre el tema, si hi ha més preguntes específiques, com aquesta de Teresa Gisabet, de la Cultura, que ens ha permès parlar d'això. Seguim l'ordre de qüestió de l'any sobre... Seguim l'ordre de l'Assemblea, té la paraula el tresorer, té la paraula el secretari. Ràpidament, només per dir... Sí, bueno, molt ràpidament informar que l'associació té un compte corrent obert a Caixa Guissona. Caixa Guissona, un model de caixa molt bueno, que és l'únic que ens queda gairebé a nivell del territori. Hem anat allí per les condicions òptimes que donen a nivell de tarifes, etc. Actualment tenim 60 socis i aquests socis han pagat una quota segons tres barems, no? Els menors de 25 anys paguen 20 euros, majors de 25 fins a l'edat de jubilació 30 i jubilats en paguen 20 altre cop, i després hi ha els protectors que paguen una quota, si ho volen, de 50 euros. Aproximadament el fons de l'associació ronda actualment els 1.300 euros i la voluntat és que anem creixent a nivell de socis per consolidar aquest fons comú per engegar les activitats que o la idea d'associació que s'ha anat explicant i que en breu anirem debatint. I això és tot el que podem dir. Jo crec que anem bé perquè l'associació es va aprovar la setmana passada, per tant estem just començant. Tanmateix, l'important és tenir l'espai, com acaba de dir, l'espai de col·laboració i de divulgació, i aquesta ha de ser l'important. Legalment hi ha d'haver la quota, hem posat una quota mínima, però que realment és la que ens permetrà fer coses, encara que, perquè vulgui que no, necessitem un finançament mínim, encara que sigui un pagament mínim. Per tant, entenem doncs, que, com ha dit, 60 socis immediatament, jo crec que anem bé i que evidentment hem de superar el centenar, jo crec que immediatament, i que hem de ser uns quants centenars per anar bé. Si realment s'entén aquesta dinàmica col·laborativa i que crearem a partir d'aquí, jo crec que és fàcil en aquest sentit tirar endavant. Següent punt de l'ordre del dia, precisament sobre l'autorització de signatures. Aquestes comptes estan autoritzades, els que tenen, d'acord, hem d'informar d'acord als estatuts, òbviament, jo mateix com a president, i va dir Salva com a secretària i Carlos Galiena com a tresorer, tenim aquesta posició de signatura, i el 27 de juny, en una junta extraordinària, d'acord amb l'article 37, es va aprovar que tingués firma el grufal, per una raó molt lògica, que com que hem de ser dues persones per poder manejar, era molt lògica que ell que està ajudant com a secretari assistent, i estan a Lleida mateix, era més fàcil ajuntar dues persones per al moment corresponent signades. Hem de donar aquesta informació. Tot seguit, què passaré? Els punts següents a l'hora del dia ens teníem previst, perquè seré els 6 i 8, crec que són molt interessants, perquè hem de presentar la pàgina web, precisament ja veieu la importància que tenim des del començament, i després parlar dels objectius i activitats. Jo us explicaré els objectius i activitats que nosaltres bonament hem pensat i que, evidentment, si això és una assemblea a la presentació, també us agradaria que penséssiu que a partir d'aquí què podem anar difícil, no? Com estàvem dient, la idea és que la pàgina web sigui, en primer lloc, una presentació d'un lloc de trobada del que és la Corona d'Aragó. Per tant, diem els mateixos estatuts que totes les llengües pròpies actuals i medievals
de la Corona d'Aragó són les que utilitzarem indiferentment, perquè evidentment és... Hem optat tanmateix per donar, per evitar problemes d'aquest sentit, per usar molt l'anglès que tenim, no sols perquè es parla molt dels territoris de la Corona d'Aragó, que és Malta, sinó sobretot perquè és la Coine que estem. No és un homenatge a Malta sol, sinó que és per agafar una Coine que sigui així més indiferent. Però repeteixo que evidentment va deixar tot el temps que calgui. I juguem en aquest sentit. I per això tenim precisament les llengües de presentació, que una mica el que estàvem dient aquí, explicant que precisament, la idea, que podeu veure, si no, aquí expliquem realment que precisament aquesta realitat, que el que volem és precisament deixar clar l'entrada, deixar manifestar aquí mateix, que la Corona d'Aragó va donar lloc a una sèrie d'institucions i a un marc geogràfic que volem precisament abordar amb aquesta barreja interdisciplinària i que enteníem, volem deixar clar així, que enteníem que havíem de buscar una via de promoció. Bé, a partir d'aquí, incentivem que, sisplou, els membres espontàniament ens donin a conèixer per diverses vies, sobretot aquí en la via exacta, tot allò que faci. Sigui directament o aquí mateix tenim un punt d'entrada perquè la gent ens expliqui, fins i tot hem sigut prou oberts per dir si són o no són membres de HISCOAR. I que ens expliquin què és el que fan, perquè a partir del que facin ho divulgarem. Per tant, demanem exactament que tothom ens enviï, sisplou, què és el que fa, per fer divulgacions. A partir d'aquí, volem que sigui la via transversal on ens trobarem tot el que fem tots. Com a mínim que això ens ajudi a saber què és el que s'està fent. En aquest moment, qui entra aquí pot veure que s'està fent un congrés a València sobre la veu del regne i que és l'activitat en aquest moment, però que també hi ha una altra sobre els càrters que es farà immediatament a l'altre espai. Cortes i parlamentos de Mèdia Peninsular que tenim, aquesta la tenim a Massanet, a Tolosa, i aquesta la tenim a Caspe, i sí que tenim, doncs, i aquí el de la propera assessora. Tenim, doncs, per tant, aquí mateix una sèrie d'activitats, i la idea és que sigui un lloc molt àgil, que la gent sàpiga què es va trobant, i aquí fixeu-vos aquí tot seguit, te trobes València, te trobes el sud de França, te trobes Casp i te trobes Nàpoli. Per tant, intentem ja jugar amb aquesta geografia de béns, d'activitats, fins i tot de signe diferent, aquí trobes un tipus de signe, aquesta altra és més que literatura, però bé, estem jugant precisament en aquesta interdisciplinaritat, que la línia interpretativa sigui Corona d'Aragó. Per tant, això sols ens explica què s'està fent. Altres activitats de workshops, d'excavacions arqueològiques a partir d'aquí, fins i tot activitats lúdiques, la cuina medieval, la fira, el mercat de Vic, per tant, trobar activitats molt diverses. Estem fomentant una via específica que és la biblioteca. Això es porta molta feina, però esperem que funcioni. La idea és que, sisplau, informeu-vos de les vostres publicacions i la idea és que hi hagi un lloc que la gent s'acostumi a que tot el que faci referència a la Corona d'Aragó ho trobarà aquí. Per tant, estem dedicant esforços a fer un llistat biogràfic temàtics. Això pot semblar una barbaritat, però estem veient que és molt útil i que ens està funcionant bé nosaltres mateixos quan ens anem acostumant. De trobar, amb el buscador que hi ha aquí dalt és molt fàcil també, diferents bibliografia molt diversa sobre la Corona d'Aragó. Això ho estem fent ara, han estat tots just començant, hi falten moltíssimes coses, però precisament la idea és aquesta, que el que estem fent i publicant en llocs molt diferents cadascú de nosaltres, com que tenen a veure amb la Corona d'Aragó, hem posat una sèrie d'eixos temàtics, que evidentment segons com vegin que funciona els podem modificar, cadascun d'ells es divideix amb nosaltres, i per tant aquí podem trobar, en cadascun d'aquests àmbits, una sèrie de bibliografia, una sèrie d'autors, que repeteixo,
ara hi ha una repetició d'autors i biografies molt properes, perquè ens tenim més a mà. Diria, ara és una mica desequilibrat. Però la idea és que això sigui molt equilibrat i molt complet. Aquest aspecte, mentre els altres podien ser més eventuals, però què fan ara? Què fan a nivell científic i a nivell no científic? Però aquí jo crec que aquest pot ser molt axial, que sigui una biblioteca on trobar els diferents... ja tenim molta cosa recollida, però aquí això sí que passa molt que ens informeu de què és el que realment s'està fent en aquest sentit. Després, la mateixa pàgina web també està preparada per inscriure's, veieu aquí, clarament, recull d'inscripció, que això es rep a la secretaria i permet inscriure's en aquest sentit. Hi ha una sèrie de... Hi ha gent que ha preguntat per què no demanen les dades bancàries, és perquè precisament segons els països hi ha unes condicions o altres. Per això la secretaria mateixa ja es posa en contacte amb cadascun dels socis per inscriure's. Per veure precisament aquesta veritat. Per tant, anem així ràpid. La mateixa pàgina web, doncs, intentem doncs, que sigui el que hem dit abans. Una manera de difusió i una manera d'ajudar a la recerca en aquest sentit. Això, en primer lloc. Alhora, a partir dels objectius que estàvem dient des del començament, nosaltres com a assemblea hauríem de pensar una sèrie d'activitats i de propostes que pot oferir. Sobretot, insisteixo, el que jo crec que el primer punt és que, si ens ho creiem, envieu, sisplau, informació tant sobre el que feu com el que publiqueu, i jo crec que això és important. Perquè la gent es pot acostumar que el treballar a la Corona d'Aragó doni una ullada a aquesta biblioteca. Això és important. Tanmateix, això requereix un acte voluntari d'entrar a la pàgina web. D'entrar a la pàgina web, encara que sigui per veure què és el que es fa. Per tant, hem pensat que havíem de fer dues línies d'actuació, una de cara a la divulgació i una altra més d'àmbit científic. Pel que fa a la divulgació, la web com a punt de contacte és bàsic i juguem també amb les noves tecnologies. L'associació està creant ja el seu compte de Twitter, això crec que un dia és important. També Instagram, això segons expliquen els més joves és molt important per la divulgació de tot el que fem. Avui hi haurà un butlletí mensual de manera molt, molt simple, però molt essencial. Jo crec que el fet de que cada soci cada mes, perquè serà un butlletí mensual, no rebi perquè tots rebem massa correus, però almenys hi haurà un no gaire carregant ni gaire pes, però que et recordi que hi ha una sèrie d'activitats en diferents llocs, jo crec que és important perquè, com dic, la pàgina web ha de tenir l'acte d'entrada, si t'ho recorden amablement en un butlletí, jo crec que pot ser més fàcil. Per tant, jugar amb aquestes xarxes socials per difondre més les activitats diverses que es fan, jo crec que això és un punt ja important. Després hauríem de pensar també activitats de caire científic. Aquí hem de pensar una sèrie d'activitats diverses, probablement si tenim un colla amb el finançament, són evident possibles. Una ben fàcil és un segell de qualitat HISCOAR. Aquesta la podem assumir perquè és volíem un dels punts de promoure, ho hem dit al començament de la seva lectura, que és promoure la qualitat de la recerca que es fa en vetllar per la qualitat de la recerca, la divulgació i la docència en els continguts referents a la Corona d'Aragó. Per tant, que la gent presenti propostes de les mateixes activitats que es facin i que nosaltres diguem que tenen un segell de qualitat de l'associació, és a dir, d'HISCOAR, jo crec que és un incentiu pel que fa a determinats congressos, trobades, per aquest sentit. Un altre punt important a partir d'aquí, si assumim això, és oferir ajuts, aquest seria el punt 2, a joves investigadors
per participar en activitats amb segell de qualitat de les associacions. Això també és important per ajudar a donar beca, perquè la gent, per exemple, els investigadors vull participar en activitats molt diverses, això ens ajudaria molt a mostrar la gent i a barrejar aquesta geografia que estem dient de la Corona d'Aragó, que pugui anar a activitats que es fan en altres àmbits. Un punt important també ha de ser la possibilitat d'informes específics. Crec que com a associació ens pronunciem sobre determinats temes de la Corona d'Aragó o el nom de la Corona d'Aragonesa, jo crec que també pot ser, no dic manifestos, perquè manifestos hi ha masses, sinó informes, clarament, no? Científicament, els diferents temes en aquest sentit. Científicament, informes científics. Jo, en principi, les propostes científiques serien informes quan calgui, ajuts a joves investigadors, a ser llei de qualitat HISCOAR, i després pensem que a partir d'aquí tenim un marc que podem explorar molt divers. Ens acostumem a pensar en aquesta geografia de la Corona d'Aragó, com s'ha apuntat ja abans, a mesura que anem avançant, hauríem d'explorar altres vies, tipus projectes europeus de recerca i tipus, fins i tot, d'alguna via de docència. Això és qüestió, senzillament. Jo les tres primeres que he dit són molt senzilles, de qualitat, ajuda a joves investigadors de forma que podem assumir des d'ara mateix, però les altres sí que jo crec que les podríem tenir com un objectiu programàtic d'avançar, perquè realment, si realment això funciona, hauríem de ser capaços de generar unes eines de recerca, és a dir, proposar projectes específics de recerca en àmbits superiors a l'abast i potser explorar les vies possibles de la docència, realment, en aquesta línia. I això són les propostes que contemplem en aquest moment, que està tot just començant. Immediatament, això sí, però se'ls rebreu ja el bolletí mensual, el Twitter i Instagram, i els estatuts també estan impresos. Per tant, en aquest sentit, jo crec que estem avançant bastant ràpidament. També voldria, en aquest sentit, a partir de dir les propostes que he comentat, també voldria preguntar a la sala si hi ha coses sembla, si hi ha més objectives. Anja, què volies dir? No, res. Això no t'agrada. No, cap a una altra direcció. No sé si hi ha més coses. Ja t'ho creguéssim. Hemos aprendido tantas cosas, o sea que hay una intención, que hay propuestas y que hay, yo creo, por mi opinión, que es una cosa muy justa que se puede compartir. Lo único es que, bueno, hay un único personal y es que prefiero leer por mi cuenta el estatuto y si hay otros documentos, no sé si por favor que se le dan. Y en segundo lugar, lo que, pero ya se ha dicho creo por Antoni, que no tenga alguna intención de competencia con otras cosas como la ya dicha comisión internacional o comité para los congresos de historia de la Corona de Aragón. Yo, a mí, parece que son dos cosas que pueden convivir, que pueden ser la una integrada y hacer un buen papel el uno por el otro, yo creo, pero sí, por acaso, si fuera otra que podría ocurrir otra cosa, o sea que se piensa en oscurar o minimizar el trabajo de la comisión, esto no me parece ni justo ni oportuno y ni tampoco una cosa que yo no espero que ustedes quieren hacer. Así que por mi parte estoy
convencido que es una cosa que se puede hacer y compartir. Sí. Compartir entre países, entre regiones, que somos diversos, que tenemos idiomas diversos. O sea que en una sociedad que quiere ser tan que quiere condividir, que quiere compartir con tantas personas, así quizás podríamos aprender los unos de los otros a compartir el idioma, los